Soc Àngel Mesado, eh, duc les relacions amb el sector públic i polítiques públiques a Espanya i Portugal per Airbnb. Avui parlarem del de que seria el fenomen de l'economia col·laborativa i el cas específic d'Airbnb, compartirem la nostra experiència, però el que compartirem seran els elements generals que defineixen l'economia col·laborativa i com es pot tractar des d'un punt de vista de política pública. M'agradaria, avui precisament, m'agradaria focalitzar-me en el paper del consumidor i en el paper de l'usuari en l'economia col·laborativa. En l'economia col·laborativa, el particular, l'usuari, guanya un protagonisme que no té en l'economia i el comerç clàssics. Si el consumidor és un client passiu en l'economia clàssica, en l'economia col·laborativa es converteix no només en un client, sinó també en un productor i a la seva manera en un ciutadà conscient, en un ciutadà responsable que fa un ús més eficient dels seus recursos i genera un nou mercat.